Tal, Xavi. ¿Qué tal? Vinga. Però Roig, que devia el Roig, però el Em presentem al jugador Xavi Gràcia i per satisfacció personal o pel club pues, és un orgull pues, poder tindre jugadors de Lleida que han estat a l'elit, pues, poder-los incorporar al club. Així també el club està mostrant una mica les seves intencions pues, de cara al futur i si pot ser immediat pues millor. El Benavent he sentit parlar molt bé, tothom no he trobat encara ningú que em digui una paraula dolenta al Benavent i jo el que volia en aquests moments era un projecte seriós i bueno, unes altres coses que potser els diners pues, en aquests moments siguin secundaris. L'interès, el màxim interès i el primer amb el que ell ha pensat ha sigut amb el projecte esportiu i que bueno, que ara que està aquí pues, esportiu és el més important i que intentarem aconseguir aquesta temporada pues, coses importants i amb jugadors importants com ell. No? Ja ho tindríem, això, no? Ja està, ja.